Xema, la Saga, ja estàs amb nosaltres després d'una setmana de pel·lícules impressionants. Torna la cartellera del cinema. I torna molt forta. Torna molt forta. Abans de res, he anat a veure la pel·lícula de... la de Mecho Viral. Quina? Ah, la de... Viral, la comèdia... Es diu Mecho Viral. Molt xula, eh? Divertida. Sí. És una mica barata, no? Humor barato. Bueno, però entra bé, te la menges bé. Sí, és una pel·lícula per entretenir-te, per poder... És com les de Santiago Segura. Sí, però per mi el defecte que té és el de Santiago Segura. Aquest Santiago Segura tan buenista que s'ha tornat, quan un tio amb una mala llet tremenda, les seves primeres pel·lícules, fa que podia entrar molt més... Tu l'esperaves més gamberra? Sí. Hi ha un principi, uns més 20 minuts, mitja hora, que dic, ostres, que per aquí anem molt bé. Però de sobte comença a entrar, com es nota que és el productor, de Santiago Segura, aquest buenisme forçat, que hem de ser... No. O anem de gamberros o no hi anem, però tant humor blanco ja no me lo creo. I diguéssim que l'última 20 minuts vaig dir, bueno, podien haver-se quedat amb el principi. Molt bé, doncs anem amb les propostes, Helena. Comencem a l'oest, no? Ens n'anem a l'oest. Sí, ens anem amb un pel·lículon. Atenció, estem parlant de Los asesinos de la luna, una pel·lícula extraordinària de Martin Scorsese, on el cinema recupera la memòria històrica. Molt important aquesta pel·lícula. Per què? Perquè ens ubica a Oklahoma, ja estem veient imatges. Oklahoma dels anys 20. La nació Osage, que és una nació nadiva d'Índia, té la gran sort que descobreixen que tenen petroli. Tota aquella reserva. I, bueno, començaran a ser rics, a realment, doncs, també que li tornen una miqueta la positivitat que han perdut durant tants anys amb tot el que els van arribar a fer. Però, clar, què passa? Que la resta dels Estats Units dius, bueno, com puc entrar? I com puc fer? De la manera més barroera possible. Entraran i s'enamoraran fictíciament de les nadives per tenir-les com a... És a dir, les utilitzarà. Estan casades, doncs el petroli serà d'ells. I, a més, a tot això, començaran a carregar-se els homes d'aquesta reserva, fins que l'FBI decideix actuar. A veure, estem en una pel·lícula molt dura, tremendament dura, del Martin Scorsese, que no necessita cap mena de presentació, perquè qualsevol cosa que fa Martin Scorsese s'ha d'anar al cine. S'ha d'anar al cine. Amb un guió espectacular de l'Eric Roth, que va fer guions com a Múnich, El curioso caso de Benjamin Button, bastant el llibre de David Grant, Els assassins de la lluna florida. Repartiment, Leonardo DiCaprio, Robert De Niro, Lily Gladstone, atenció amb aquesta noia, que és una actriu nadiva i que ho fa molt bé i que és una grandíssima actriu. Jess Plimons, Brendan Fraser, música de Robert Robertson. Robert Robertson sempre havia col·laborat amb el senyor Martin Scorsese i va morir el 23 d'agost. O sigui que aquesta pel·lícula està dedicada a ell, l'home que era un dels fundadors del grup The Band, un dels grups més famosos de la música dels 60. Fotografia, Rodrigo Prieto, que va fer la fotografia de Babel, 21 gramos i lo de Bolsito. O sigui que tècnicament estem parlant d'una meravella cinematogràfica. Ara bé, aviam, contres. Sí, no és contres, sinó aneu avisats. Són 3 hores i pico. Mare de Déu. Sergi ho ha deixat molt clar amb aquesta expressió. És cert, és molt de temps per la gent que estem acostumats a veure minissèries i que estem a la nostra atenció, com a màxim aguantem una hora. Feu l'esforç perquè val molt la pena aquesta història, a pesar de que és una història molt, molt dura. Els dolents, que són el Leonardo DiCaprio i el Robert De Niro, estan escarosos. Escarosos a nivell de la seva interpretació. Dolents. Molt dolents. Normalment, aquest tipus de... No deixa de ser un western, aquesta pel·lícula. Els dolents tenen alguna cosa, tenen un rerefons que tu pots arribar a entendre. Aquí, no. Aquí tens el Robert De Niro, que és un dolent horrible, i el Leonardo DiCaprio és un telele, és un pelele, és un tio que, bueno, sí, però es deixa manipular i acaba sent una autèntica bèstia parda. Per tant, sí que l'heu de veure, sí que l'heu de gaudir, però aneu previnguts perquè molts sou fans de Leonardo DiCaprio i Robert De Niro i us emprenyareu amb ells. Perquè direu... I 3 hores de pel·lícula. I 3 hores, i pico.
Per tant, jo sí que crec que és una pel·lícula necessària, perquè d'alguna manera els Estats Units fan una miqueta de neteja envers tot el mal que van fer en els nadius. Recordeu, per exemple, pel·lícules de John Wayne on els indis eren arrasats, no? Doncs en aquesta pel·lícula es nota que hi ha molt bona mà, que hi ha una història molt ben explicada i que és una pel·lícula èpica, una pel·lícula molt interessant per tenir en compte, perquè a més obre segurament la cursa de nominacions als Oscars, Globus d'Or, etc. d'aquesta temporada. Claro, perfecte. Anem ara amb Mi Otro John, una aposta espanyola, que a mi em recorda, no sé si te'n recordes aquella... Bueno, no, era una pel·li d'Amazon Prime, de Carmen Machi. Estem parlant de Mi Otro John, eh? Sí. Me'n recorda aquella de Carmen Machi a través del tiempo, no sé què, que s'anaven com a una altra època a través del temps. Em recorda molt... Amb una barca, no? Amb un patinet. Sí, que canviaven de... Molt dolenta, aquella pel·lícula. Ai, a mi em va agradar molt, eh? Oh, que dolenta. A mi em va agradar molt. Bueno, a mi no em va agradar. A tu et va agradar, crec. Recordo que vas dir que... Correcte. Aquesta em fa més il·lusió per tot plegat. Però perquè barreja ficció, no? Sí, és una comèdia, podríem dir, molt humorística i ciència-ficció. Barreja les dues coses, perquè us explico. Ens trobem que la Merche, que és la Carmen Maura, rep la mala notícia que li queda poc temps de vida. Llavors, ella què decideix fer? Primer, decideix complir els somnis impossibles de les seves 3 millors amigues, Marisol Ayuso, María José Alfonso i María Luisa Merlo, i finalment també vol complir el seu desig, veure la mar per última vegada visitant la illa de la Palma. Fins aquí, vale. Però aquí ve el salt de ciència-ficció, que te'l creus o no, però te'l posen. Una brillant científica, Aitana Sánchez Gijón, li ofereix una solució. Acaba de morir un senyor enorme, que és un grandulló camioner basc, el Fernando Arbizu, i doncs li dius, mira, et puc posar dins del cos d'aquesta persona durant 3 dies. Llavors, en aquests 3 dies te'n pots... És Avatar, però low cost. Però 3 dies Versió no és hacendado. res, 3 dies, no? Sí, perquè no pot... O sigui, que diguéssim que aquesta operació només dura 3 dies, no? I a partir d'aquí, bueno, passaran moltíssimes coses, divertides, segur, i ella podrà també gaudir de la seva filla, la Olivia Molina, que fa el paper, no? La direcció i el guió, Paco Arango, un home molt preocupat per la nostra societat, que se'n va fer pel·lícules molt interessants, com Lo que de verdad importa, i Maktub, molt bona, del 17. I aquesta pel·lícula, atenció, perquè és una pel·lícula 100% benèfica, per ajudar nens malalts de càncer a través de la fundació d'aquest mateix director, Fundació Aladina. Doncs el president d'aquesta fundació és el mateix, Paco Arango, i tot això anirà a recordar per l'hospital que hi ha justament a la Palma de nanos amb càncer. Només amb això ja és suficient per anar a la pel·lícula, però sí que tenim una història d'emoció, humor i reflexiva. Per què? Perquè d'alguna manera t'estan dient... Vaig fent... Sí, ja... No m'atabalis, Helena. Ja ho faré. I un dia et diuen, escolta, que has de pujar. I com que has de pujar? No, és que has de pujar. Ja no et dona temps d'anar-te'n a les Maldives, si vols. Exacte, no? O sigui, que és reflexiva, té moltes coses que, així a bote pronto, pots pensar, va, pel·lícula, de tonteria. No és tan tonta. No, per això s'ha de viure el dia a dia al 100%. Doncs sí. I aquesta pel·lícula a mi em sembla molt bé també perquè tornem a veure una cara coneguda, que és la que feia d'Eugènia a la sèrie d'Aida, Telecinco, no sé si te'n recordes, que no ha tornat a sortir gairebé més a altres sèries. Al teatre sí, però a produccions no, i em sembla molt guai, perquè són cares familiars pel públic que també són un reclam per tu al cinema. Sí, totes són molt conegudes. Fernando Albrizu fa composició d'un personatge... Veus aquesta de la dreta, que és espectacular. I totes, no, ha fet un bon càsting, Ui, l'Anna Obregón. L'Anna Obregón també, que em sembla boníssim. I sabeu qui surt també? Qui? Li va demanar al director, a un amic seu que havia estat ministre, li va dir, li pots dir a Mariano Rajoy? Què dius? I surt? I surt fent un cameo, ell va acceptar. Sabia que anava per una causa tan bona, i va dir, sí. O sigui que, quan estigueu allà, digueu, ostres, en Rajoy. En Rajoy, la Anna Obregón, tota actualitat, Tota actualitat. Va, anem amb la següent proposta, Xema. Bé, aquesta pel·lícula l'ha de cercar cartellera, que s'anomena Niat. Niat.
I si no, no us preocupeu perquè dintre de 15 dies, el 3 de l'11 ja la tenen a Netflix, però he pensat, ja que es fa ara, també l'anunciem per... I no és el mateix veure al cinema que veure'm en la televisió. Aquella pantalla, mira. Home, és el trailer. Cerqueu-la, val la pena. M'agradaria que veureu aquestes dos grandíssimes dames del cinema, com és la Jodie Foster i l'Annette Bening, que interpreten, doncs, aquesta història real de Diana Nyad, que a l'edat de 60 anys, i amb l'ajuda de la seva millor amiga i entrenadora, la Jodie Foster, es compromet a aconseguir el somni de la seva vida, que és nedar 110 milles en mar oberta des de Cuba fins a Florida. Ella era una exnedadora que va fer grans coses de joveneta, però va dir, i ara vull fer això. I, a veure, està molt bé perquè està dirigida per dos documentalistes, l'Elizabeth Shai i el Jimmy Chin. Són gent que saben molt bé treballar el documental, per tant, aquesta pel·lícula té bastant de docudrama més que de drama i les interpretacions són sensacionals. Una història real de triomf envers l'adversitat, molt ben narrada i, sobretot, els detalls tècnics exactes del que estem veient en imatges, d'aquest objectiu d'anar 180 quilòmetres, 180 quilòmetres, que separa Cuba de Florida. Doncs com ho va fer, què li ve al cap, quantes coses passen. Molt, molt, molt ben filmat, arriba perfectament al cap i estàs desitjant que aquesta fita sigui veritat i la pugui arribar a aconseguir. Déu-n'hi-do, Sí, està la molt història em sembla boníssima de superació i de... Bueno, és un exemple. Sí, no, i exemple de vida. I en 60 anys, doncs sí, 60, i què passa? Sí, i posa sobre la taula i diu, jo ho he pogut fer, ho he aconseguit. Vull fer-ho. I que no és una tonteria 180 quilòmetres, No, i nedant. No, és que jo hi faig dos i em canso. Però si jo faig una piscina i acabo ja rebentada. Imagina't. No, i a més amb els perills que hi ha, 180 quilòmetres en aigües obertes, on tenim taurons, tenim absolutament tota la fauna que vulguis. Per tant, interessant la proposta que... Jo a destacar amb aquesta proposta de Netflix és, a banda de la història, que està molt bé, aquesta estratègia de promoció als cinemes, perquè em sembla... Bona notícia, sí, però que al final és com que s'han adonat que el cinema és útil. És important. Sent una plataforma que han sigut els culpables de treure el públic del cinema. És com que... Hi ha hagut com un pacte tàcit amb productors i amb directors de que almenys 3 setmanes havies de deixar posar la pel·lícula, fer-la en cartellera i després l'estrenaran. Per exemple, el que hem parlat de Martin Scorsese, ha firmat per Apple TV, però s'estarà temps llarg en cartellera. O sigui, fan com dobles contractes ara, no? Cinema i llavors les plataformes. Exacte, no, sembla molt bé, però aquestes pel·lícules s'han de veure en el cinema. I algun altre et diria, mira, no passa res perquè és una obra amb espais tancats, és més teatrera, no passa res. Però aquest tipus d'obres s'han de veure en cinema claríssimament. Sí, tenen més valor. Molt bé. A banda d'aquestes plataformes, Helena, què tenim? Digue'm. Què tenim? Doncs un joc. El joc que ens porta sempre el Xema. Clar que sí. Els dijous. Clar que sí. Un Explica'ns. joc de cinematografia que en aquest cas va sobre cançons famoses de la història del cine i que han rebut premis i que són famoses i també qui les canta, una actriu, una cantant. És això justament el que l'Helena i el Sergi han d'intentar endevinar. I ens donaràs opcions. Jo donaré opcions. Molt bé. Jo crec que són força conegudes. La setmana passada us vaig dar més complicades. Aquestes són més... Vinga, ens dones opcions, que és l'important. Doncs vinga, anem per la primera. Anem a veure el primer vídeo. Vinga. Last Dance. Molt bé, sabem la cançó que és Last Dance, no? Last Dance, evidentment. Però hem de dir la cantant. La cantant, pel·lícula Por fin ya es viernes. És una pel·lícula de l'any 78 que va ser una... Si Saturday Night Fever ja va obrir una miqueta el món de les discoteques, aquesta la va rematar perquè ho va fer molt més popular. Tothom anava a les discoteques. És molt discotequil, és veritat. Molt Estudio 54. Molt. Amb actuacions espectaculars dels Commodores, de la Thelma Houston, d'aquesta cantant. Primers papers de Jess Goldblum, per exemple. És una pel·lícula que certament
és vintage i certament li han passat els anys moltíssim. Perquè, clar, però la cançó no. La cançó no, i la banda sonora tampoc, però sí que veus les actuacions i dius... Vale? Però és una pel·lícula que va estar bastant bé i aquesta cançó que estem sentint doncs va guanyar l'Oscar a la millor cançó i el Globus d'Or. I bé, vinga, us dono les respostes perquè a veure, m'analitzeu qui pot ser. 1. Aretha Franklin. No. 2. Donna Summer. 3. Gloria Gaynor. Donna Summer. És que no em deixa participar. Que no? Espavila. Això és un joc d'una, jo crec, perquè no em deixa participar. Espavila i xerra. Jo anava a dir Aretha Franklin, però no, ja he vist que no, no? Aviam, quina és la correcta? Espavila, noi. Espavila, que estàs dormint. Sergio, posa't en lloc. Resolem, va. Vinga, Donna Summer, evidentment. Donna Summer. Donna Summer. La gran Donna Summer, que ens va deixar fa uns quants anys. Una grandíssima cantant. Quina festassa tenien en el videoclip, eh? Sí, no. Va fer duets magnífics, per exemple, amb la Barbara Streisand. Ah, sí, molt. Una peça... No More Tears. No More Tears, aquesta. Boníssima. No más lágrimas. És boníssima, aquesta cançó. I, bueno, aquesta noia, recordeu que es va fer famosa a Alemanya. Ella va començar a Alemanya, un productor va dir que aquesta noia tenia molta possibilitat i se la van portar cap a Estats Units. Però va sortir com a número 1 a Alemanya. Que fort. Ostres, Déu-n'hi-do. I va tenir èxit. Va, anem amb la següent cançó. Vinga, la segona. Va, en aquesta us porto una pel·lícula... Uau! Jo a mi m'encanta, perquè la vull veure una altra vegada, perquè és una pel·lícula musical del 2006, guanyadora d'Oscars, que s'anomena Dreamgirls. Dreamgirls. I us posaré 3 possibilitats, i aquesta vegada, de les 3, 2 són vàlides. Ah, mira. Vale, per tant, vinga, Dreamgirls, aquesta gran cançó d'aquesta gran pel·lícula. Every man has his own special dream, and your dream is just about to come true. Life's not as bad as it may seem if you open your eyes to what's in front of you. We are dream girls, boys will make you happy. Yeah, we are dream girls, boys will always care. We are dream girls will never leave you. No, no, and all you've got to do is dream, baby. We'll be there. Dream. Dream girls will help you through the night. Dream. Dream girls will make you feel alright. Dream girls keep you dreaming your whole life through. Your dream girls can make your dreams come true. We are dream girls, boys will make you happy. Yeah, yeah, yeah. We are dream girls, boys will I'm amazed, Mr. Taylor. Much as I love my daughter, I never thought she had much of a voice. Dina has something better. She has quality. You make her sound like a poet. Bueno, Molt bona bé, pel·lícula, doncs eh? molt Molt bé. bona pel·lícula. Jo dic que, i recomano que si la podeu recuperar en plataformes, és una pel·lícula molt maca, perquè és un homenatge al món del soul i el R&B dels anys 60-70. Sí. Està basada en alguns cantants que són de veritat. I com doncs, la dona també buscava sortir no només com a una figura, sinó com a autèntica cantant professional, i tot el merder que hi va haver-hi. Hi ha grans actors al seu darrere. Eddie Murphy el vam recuperar i va estar nominat a l'Oscar. Per tant, una molt bona pel·lícula, i ara de la qual, pues jo dic 3. Jo hi ha una que la tinc localitzada. Me imagino. Rihanna. Resposta 1. Jennifer Hudson. 2. Alicia Keys. I 3. Beyoncé. Beyoncé segur. Seguríssim. Pensava que anava a dir Rihanna, l'Helena. No. Aquesta era bastant blanco i en botella, ¿vale? Aquesta sí que era bastant fàcil. És Beyoncé segur. Sabe. És la del mig. Parem aquesta imatge, que es veuen les 3. Ai. Bueno, ja no la pareu perquè no es veuen les 3. Ara, para-la d'esquena. Para-la ara d'esquena. No, aviam, qui poden ser? Beyoncé segur. Vale, és la del mig, És la del Beyoncé. Llavors, La de la I nostra mà esquerra. nostra mà esquerra... Cap a l'esquerra, sí, al costat d'esquerra. Jo crec que és la primera que has... No, quines has dit, les altres? Jennifer Hudson o Alicia Keys? No, Alicia Keys no.
Jennifer Hudson. Jennifer Hudson. Evidentment, és la Jennifer Sí. Hudson, perquè aquesta noia va guanyar per aquesta pel·lícula l'actor de repartiment, l'actriu de repartiment. O sigui, molt bona. Ha estat molt premiada, aquesta Sí, pel·lícula. sí, té una carrera musical espectacular. És una dama del R&B del soul i que estava en aquesta pel·lícula que no ho hagués passat, però l'heu de veure. No, perfecte. Molt bona. Gràcies, Xema Lasaga. No, queda Queda una, disculpa. Hola, Sergi, què tal? Mira, Xema, avui el Sergi té unes ganes de fotre el camp. No, perquè jo aquí tinc un guió Ja. I que ens tornarem actors avui, que ens tornarem actors. Però abans, l'última cançó. Va, anem a veure l'últim vídeo. L'última, anem per aquesta... Que, a veure, a més, Sergi, no podies marxar sense... No, aquesta crec que sé quina és. Aquesta és del 2018, d'una pel·lícula mítica, Sí. i que hagin passat 5 anys. Estem parlant de Ha nacido una estrella. Oh! El Home, 18, mítica. És un remake, Un remake Ai, d'una Déu pel·lícula meu. Però molt que ho va interessant. petar aquesta pel·lícula, Molt. Fa el 2015, no va ser? 2018. 2018. Sí. Boníssima aquesta Molt bona. pel·lícula. Hi ha gent que s'ha tatuat fins i tot la cara d'ella. Apa, quina exageració. Sí, home, és que va petar. Sí, no. però- Anem a veure-ho. Bueno. Doncs vinga, anem a veure aquesta interpretació de la cançó Shallow. Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. I'm of the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface. Molt Quina bé. cançó més bona. És xulíssima. Molt. De llagrimeta, I no sé si dir-vos que és millor que l'anterior, però, bueno, com a novetat està molt bé. Us poso 3. Vinga, 3 opcions. Timothy Chalamet, Bradley Cooper o Hugh Jackman. Tinc claríssim Hugh que Jackman no, és el gran guapo Bradley Cooper. Bradley Cooper. És Que va dirigir la pel·lícula Sí. i es van emportar un Òscar per aquesta cançó. I 8 nominacions més. No, Vale? molt bona O sigui aquesta que cançó. una pel·lícula interessant, força interessant. Dura, una miqueta. Sí, bueno, és que... Un punt Però per això també va calar molt a la societat, perquè era de superació al final, i et tocava el cor. Sí, no, el que passa és que ja tenim una edat, hem vist altres versions d'aquesta pel·lícula, Ja, i però- també dius, bueno, jo dic que és una molt bona pel·lícula, però és que aquelles també ho eren, Vale? O sigui que... Creus que estan igualades? Mullat, a Gemma. veure, jo penso que cada pel·lícula és un món. El que passa és que sí que és molt bona pel·lícula aquesta i aquelles també. O sigui que Clar. això és personal, molt personal. Molt bé. I mai millor dit perquè el setè art Sí, al cadascú pot final. tenir Mira la seva quina opinió. sort la Lady Gaga de fer aquesta pel·lícula. Sí, la veritat és que Amb el sí. Bradley. I ho va fer molt bé. Doncs sí. Va estar a l'alçada la Lady Gaga. Molt bé, molt Molt bé, bé, molt molt bé. Tant És com que és actriu una com noia que, cantant. no sé per què, hi ha un públic de cinema que no acaba de contactar amb ella. No, Doncs mira que és Jo pensava Sí, que sí. musicalment, Perfecte. concert, però quan fa un personatge els hi costa admetre que, home, doncs Bueno, una bona perquè la actriu. veuen com a cantant. Clar. Exacte. No la treuen Com la d'aquest... Jennifer Lopez. Però hi ha algunes que aquest salt ja l'han fet. Ja. Encara falta, I no? aquesta potser encara li falta. Ens quedem amb aquesta. Gràcies, Xema Lasaga, ara sí, Gràcies, per Xema. estar avui amb nosaltres Ens al veiem Sense dilluns. Control.